Ara aquí és el començament i final de la línia. El 39 arriba fins a la plaça Catalana. Representants veïnals del Guinardó consideren que allargar la línia fins a l'Avinguda dels 15 solucionaria part dels problemes de mobilitat que asseguren hi ha en aquest punt del barri situat entre l'Avinguda de la Mare de Déu de Montserrat i el Passeig de Maragall. Només que vinguis carregat, penseu que pugem un desnivell gairebé de muntanya. O sigui, és molt dificultós pujar fins aquí dalt. I es necessiten alternatives de transport. Sobretot per comunicar la zona amb el metro i els equipaments. Proposen que el bus passi pel carrer d'Amílcar, però expliquen podria passar també pel de Mascaró en direcció a l'Avinguda dels 15. En direcció a la plaça d'Urquinaona consideren que podria passar per l'Avinguda de la Mare de Déu de Montserrat i reforçar el servei del D40. Té una freqüència molt irregular encara. Hi ha vegades que passen fins a 3 autobusos completament enganxats i després es creen uns espais d'un quart d'hora, 20 minuts, fins al proper autobús. La demanda d'aquests veïns d'Horta-Guinardó requereix, segons consideren, una resposta pel que fa a la ciutat, i és que la prolongació suposaria portar al final de la línia fins al districte de Nou Barris.